Una altra cosa que podeu fer és començar aquesta trilogia, del qual aquí tinc els dos primers i falta un, que és tot el de Kenharup, de Capvespre, Bendició i la cançó de Cap, i el Capvespre. Això, Amèrica Profunda, Lectura sense fi, d'aquests jocs on no mai passa res, però en veritat passa la vida normal de tothom, com ara que estem tots tancats.